bona nit. A les obres del quart cinturó li queden 2 anys bons. Hi ha pressupost i la previsió fins i tot és que s'incrementi. Això és el que ha dit avui la ministra de Foment en Funcions, Anna Pastor, la qual ha visitat les obres del tram entre Viladecavalls i Abrera, on els treballs es concentren en el túnel de 1.200 metres que connecta amb Abrera. A Can Tries falta, però, la connexió també amb la C-16. Ampliem detalls abans, però, al sumari. Endesa treballa en la retirada d'una de les 2 torres elèctriques de 12 metres d'alçada que encara queden al parc de Vallparadís. A banda de l'impacte visual, l'operació permetrà augmentar la qualitat i la continuïtat del servei a 10.000 clients. Es presenta oficialment la nova Escola Superior d'Enginyeries Industrials, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, fruit de la fusió d'antigues facultats tècniques. La nova organització permet ampliar l'oferta docent i millorar la funcionalitat en la gestió. El Club Natació assoleix 2 medalles de plata i 1 de bronze en el Campionat de Catalunya a la vida d'hivern de natació. En la prova hi han participat 40 nois i noies d'entre 12 i 14 anys, procedents d'una 60ena de clubs. El terrassenc Sergi Pérez, guanyador del Premi Gaudí a la millor pel·lícula per al camí més llarg per tornar a casa, presenta la seva òpera prima al cinema Catalunya. El director es mostra satisfet pel ressò del seu treball arran del reconeixement cinematogràfic. Visita d'obres a una infraestructura necessària per la nostra comarca i que porta molts anys de retard. Estem parlant de la B40, el quart cinturó. La ministra de Foment en Funcions, Anna Pastor, ha dit que encara queden 2 anys bons d'obres, però no s'ha atrevit a dir quan estaran acabades. Aquest és l'estat de les obres del quart cinturó en el tram de 6 quilòmetres entre Viladecavalls i Olesa de Montserrat. Les 2 calçades, de 3 carrils cadascuna, ja estan perfectament delimitades i només falta aplicar-hi la capa de rodadura. També estan enllestits els viaductes que salven els nombrosos desnivells del recorregut, que transcorre paral·lel a la Riera de Gaià. Les 2 infraestructures més importants que queden pendents són els 2 extrems del tram. D'una banda, l'enllaç en trèvol amb la C-16 a Can Tries, i de l'altra, el túnel de 1.240 metres que connecta directament amb Olesa i Abrera, que és on ara mateix hi ha l'activitat dels operaris. La ministra de Foment, Anna Pastor, ha visitat les obres i ha dit quan podrien estar acabades. 2 anys, bien. Lo que me dicen los técnicos es que yo no soy quien debe decir los tiempos, pero quedan 2 años y se va a poner todo el presupuesto. Bueno, hay presupuesto, pero incluso la previsión es que se aumente el presupuesto todo lo que se pueda ejecutar. Un cop s'acabi aquest tram, ja s'haurà completat la connexió entre Terrassa i Abrera, entre les quals està previst que hi passaran uns 60.000 vehicles diaris. El cost total serà de 170 milions d'euros. Pastor ha aprofitat per reivindicar la inversió del govern central en aquesta infraestructura dies després de les queixes del conseller Rull per la lentitud de les obres. Usted sabe que esta obra se tenía que haber hecho y haber terminado hace ya muchos años, que ha sido este gobierno quien ha retomado esta obra, como otras muchas en esta comunidad autónoma, y que es la dirección de obra y es la Dirección General de Carreteras la que tiene la responsabilidad sobre ella. Cualquier comentario es bienvenido, pero desde luego esta es una infraestructura de la Administración General del Estado. La ministra ha dit que en pocs dies hi haurà la licitació de l'estudi informatiu del tram fins a Granollers. No deixem les notícies relacionades amb les infraestructures, en aquest cas amb les infraestructures elèctriques, perquè la companyia Endesa està retirant l'última línia elèctrica que transcorria pel parc de Vallparadís. A banda de millorar l'impacte visual de les torres elèctriques al nucli urbà, l'operació vol augmentar la qualitat i la continuïtat del servei a 10.000 clients. Unia els barris del segle XX i de Can Palet. Endesa treballa aquests dies en la retirada de l'última línia que transcorre pel parc de Vallparadís, un cablejat de tram aeri de 200 metres de longitud que unia els barris del segle XX i de Can Palet. A banda de millorar l'impacte visual de les torres elèctriques al nucli urbà, l'operació vol augmentar la qualitat i la continuïtat del servei a 10.000 clients. Aquest dijous al matí, un equip tècnic format per 12 operaris retirava una de les 2 torres metàl·liques de 12 metres d'alçada i 2 suports de fusta que encara hi quedaven. No serà fins la setmana que ve quan acabin el desballestament d'aquest tram de mitjana tensió. Els treballs previs van començar l'any passat amb la reestructuració de les infraestructures del sector, canalització del cable,
canvi de connexions a diferents centres de transformació, cel·les de nova tecnologia i un dispositiu que redueix la necessitat de manteniment. Aquesta última fase ha suposat una inversió de 16.000 euros. Aquesta quantitat se suma als 275.000 executats el 2015. Comporta una millora de qualitat en el subministrament. La reforma tecnològica significa haver reformat centres transformadors amb tecnologia SF6, amb la qual la maniobrabilitat és molt més fiable i millor. Llavors, en cas d'incidències inesperades, doncs la recuperació del mercat és molt més ràpid. No? La retirada d'aquesta línia és una antiga reivindicació de l'Ajuntament. Els responsables municipals es mostren satisfets perquè en aquest punt del parc s'hi concentren periòdicament celebracions amb molta gent com el pícnic jazz. Per la ciutat és molt important, tant des del punt de vista del paisatge urbà, no? del medi ambient, tant com de la seguretat del parc. Aquesta línia és una línia de mitja tensió que passava per un punt estratègic del parc, és l'última línia que quedava, però passava precisament per la zona doncs, on potser es fan més activitats de ciutat, activitats multitudinàries. Endesa i l'Ajuntament mantenen reunions periòdiques per atendre les necessitats de la ciutat pel que fa a la xarxa elèctrica. Des del consistori esperen afrontar aviat reformes a l'Avinguda del Vallès i continuar amb la retirada de pals de fusta als diferents barris de la ciutat. Canviem de tema. La fusió de les dues escoles d'enginyeria industrial de Terrassa ja és una realitat. Avui s'ha presentat la nova Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. La unió s'ha fet per centralitzar els serveis i millorar la qualitat docent, ja que l'oferta pedagògica ha crescut per als més de 4.000 estudiants del campus terrassenc. Les dues escoles d'enginyeria de Terrassa ja funcionen com una de sola. Aquest dijous s'ha escenificat la creació de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, fruit de la fusió de les antigues escoles de superiors i de tècnics. El rector de la Universitat Politècnica, Enric Fosses, deixa clar que el motiu de la fusió no és econòmic, sinó funcional. Es centralitzen serveis i s'incrementa la qualitat docent perquè l'oferta per qualsevol estudiant s'amplia. La nova escola impartirà 10 graus universitaris, 7 màsters, 2 més cara, i 4 programes de doctorat. Hi estudiaran 4.100 alumnes i 450 docents, investigadors i donaran classe. Al campus de l'UPC de Terrassa hi ha 34 centres de recerca, dels quals 9 són de la xarxa Tecnio de la Generalitat, la meitat dels que hi ha a Catalunya. En definitiva, es consolida a la ciutat un veritable pol de l'enginyeria. Una mica l'objectiu que ens hem plantejat com a universitat és aprofitar les sinergies de totes dues escoles, aprofitar el diferent públic a què estaven adreçades cada una d'elles i mirar d'optimitzant la possibilitat de l'oferta, analitzar tot aquest servei que podem donar des d'un únic punt de vista, des d'una única escola, tenint en compte per això els diversos actors a qui ens adrecem. A la primavera del 2017, a tot estirar, es faran les primeres eleccions als òrgans de govern de la nova escola. En aquests primers 18 mesos, la nova escola és gestionada per una junta provisional, encapçalada per Miguel Mudarra com a director i Xavier Canyabate com a delegat del rector per al procés de fusió. Lo que se pretende es no perder nada por el camino, es decir, es un proceso complicado, de manera que se hace en caliente, sin parar el centro, se ha hecho a mitad de curso y realmente hemos conseguido ya que en este segundo semestre ya prácticamente la cosa ya funciona rodada, es decir, que no ha habido ningún incidente durante la marcha que sea destacable. Para los nuestros estudiantes, trobo que tot el que vindrà a partir d'ara són avantatges, perquè a part del que hem comentat dels estudis, penseu que la gestió única de convenis amb empreses ens permet ampliar molt més l'espectre de perspectives que tindrà. La perspectiva d'internacionalització també s'incrementa enormement, perquè ara gestionarem conjuntament tots els acords de mobilitat que tenim. Llavors, cada estudiant tindrà més llocs per triar. El rector de la UPC reconeix que hi ha hagut certes dificultats per consensuar el nom de la nova escola, ja que no es creia oportú agafar el d'un de les dues escoles fusionades. Enric Fosses no descarta que en un futur el nom es modifiqui per fer-lo més simple. Pàgina política. La formació Esquerra Republicana Més demana al govern arribar a un acord per tal de redefinir el model de ciutat i el comercial. La formació política també proposa un acord de mínim sobre el quart cinturó, finalitzar el tram Abrera-Terrassa, connectar-lo amb la C-58 i construir el tercer carril en aquesta via.
Davant del debat general els darrers dies sobre el comerç de Terrassa, Esquerra Republicana de Catalunya Moviment d'Esquerres ha volgut dir-hi la seva. El grup municipal critica que el govern enviï missatges contradictoris. D'una banda, l'alcalde mostra preocupació per l'obertura de nous centres comercials. De l'altra, el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, aquesta opció no li està malament per la generació de llocs de feina que suposa. Per Esquerra, això posa de manifest un cop més manca de lideratge i de planificació. Per això reclama parlar de model de ciutat i fer servir les eines de què disposa l'Ajuntament, la definició de la trama urbana consolidada i el planejament urbanístic de la ciutat. Jo crec que en comerç, amb el relat genèric, hi coincidim una majoria, dic una majoria perquè no ho sé, però una majoria important en el ple. Qual cosa, home, seiem i redefinim-ho. Sabem que el regidor s'ha reunit amb els comerciants, sabem que estan parlant, home, que se'ns faci partíceps. Sobre la polèmica per la piulada feta per Carles Fainé, Albert reconeix que el comentari va ser desafortunat. No el comparteix i demana disculpes. Recorda que l'autor s'ha retractat i que no té un càrrec polític, sinó que és un responsable tècnic de gran expertesa. La formació també s'ha referit al quart cinturó després que en comissió informativa es presentés el resultat d'un estudi de l'Institut Cerdà que n'avalua l'impacte econòmic, però no el social ni el mediambiental. Malgrat les diferències històriques de cada partit sobre aquesta via, ERC proposa un acord de mínims de totes les forces per no alentir més el debat, finalitzar el tram Abrera-Terrassa, connectar-lo amb la C-58 i la C-16 i construir el tercer carril de la C-58. Per nosaltres això pot ser un punt i final, per altres pot ser un punt i a part i per altres pot ser un punt i seguit. Però com a mínim fins a aquest punt i arribem i situem a la ciutat amb una centralitat en el país molt, molt, molt important. Tant el model comercial com les obres de la B40 estaran presents en el ple de febrer. A la sessió de la propera setmana, Esquerra també hi presentarà una moció per potenciar el projecte de patis oberts. Segons el partit, la prova pilot feta el 2010 va donar molts bons resultats i va ser molt ben valorada. Per aquest motiu, demana al govern que faci un estudi per estendre aquesta iniciativa a una escola de cada districte de la ciutat. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, s'ha reunit aquest dijous amb una delegació de la Plataforma Ciutadana de la Taula de l'Aigua de Terrassa. A la trobada que ha tingut lloc a l'alcaldia s'han intercanviat idees en relació al procés per a definir el futur model de gestió de l'aigua a la ciutat, entre altres temes. En el ple de la setmana vinent es proposarà crear una comissió tècnico-política que elaborarà un expedient d'establiment del servei públic. Aquest document haurà de detallar com ha de ser aquest servei, quan costarà i com s'articularia. En l'última comissió de territori de principis de setmana, en la qual també hi van assistir membres de la taula, es va criticar la poca informació que s'ha donat fins ara a la ciutadania sobre l'actual procés de debat sobre la gestió de l'aigua a Terrassa. També us expliquem que ha estat desconvocada la vaga als ferrocarrils de la Generalitat, que s'havia de fer entre el 22 i el 25 de febrer, coincidint amb la celebració del Congrés de Telefonia Mòbil a Barcelona. Les representacions dels treballadors i de la direcció de l'empresa han acordat les mesures que desbloquegen la protesta. Després de les negociacions, empresa i sindicats han acordat un increment salarial progressiu que es durà a terme fins al 2020, i que suposa també com a contraprestació un increment de la jornada laboral dels treballadors de ferrocarrils. Així, un cop finalitzada favorablement la negociació, el nou conveni garanteix un escenari d'estabilitat per als propers 5 anys. La desconvocatòria de vaga s'ha presentat davant de la Direcció General de Relacions Laborals. L'Associació d'Usuaris de Bancs, Caixes i Assegurances de Catalunya, ADICAE, ha organitzat al Centre Cívic President Macià una xerrada informativa pels petits accionistes de Bankia. Aquesta associació ha iniciat una campanya informativa pels afectats que vulguin posar una demanda civil col·lectiva contra Bankia. Fa unes setmanes, el Tribunal Suprem va obrir la porta als 400.000 accionistes de l'entitat financera a tot l'estat espanyol a reclamar la recuperació dels estalvis sense haver d'esperar una sentència. El Tribunal va reconèixer que l'oferta pública de subscripció d'accions contenia informacions incorrectes sobre la situació de Bankia i que, per tant, el consentiment dels consumidors quan van subscriure les accions
no era sobre dades reals. Comencem els esports parlant de natació. El Club Natació Terrassa ha aconseguit 3 medalles al Campionat de Catalunya a la vi d'hivern. Carla Mitjavila va sumar les 2 úniques medalles individuals com a subcampiona al 100 i 200 metres lliure 2003. L'altre podi de la delegació terrassenca va arribar de la mà del relleu femení del 4x100 estils. El Club Natació Terrassa va assolir 3 medalles, 2 de plata i una més de bronze al Campionat de Catalunya a la vi d'hivern de natació que es va celebrar el passat cap de setmana a Olot. Un total de 400 nois i noies d'entre 12 i 14 anys procedents d'una 60ena de clubs hi van competir. L'egarenca Carla Mitjavila va sumar les 2 úniques medalles en proves individuals. La nadadora del Club Natació Terrassa es va proclamar subcampiona als 100 i 200 metres lliures de l'any 2003. L'altre podi de la delegació terrassenca va arribar de la mà del relleu femení del 4x100 metres estils. El quartet format per Mitjavila, Jana Llau, Beatriz Bosch i Queralt Velasco va fer-se amb el bronze. Al marge dels podis cal destacar que el Terrassa va aconseguir 15 places de finalista A i 11 de finalista B, resultats que el van situar en el 8è lloc de la classificació conjunta per clubs amb un total de 1.005 punts. Pong o de tenis taula. La primera nacional de tenis taula, derrota dels amics que dissabte van caure a casa contra el Sant Jordi d'Eivissa per 3-4 a la 14a jornada. Els agarencs no van començar bé el partit i Andrés Terrassó i Òscar Campos van perdre els 2 primers punts. Francesc Gibert va aconseguir el primer per als amics, però els eivissencs van aconseguir de nou 2 punts d'avantatge. Gibert va sortir al rescat, guanyant-ne 2 de seguits, que van permetre als terrassencs empatar a 3 i forçar el punt de desempat en dobles. El Sant Jordi, però, es va acabar imposant en aquest últim per 0-7-3. La victòria dels balears els permet empatar amb els terrassencs a la classificació amb 8 victòries i 6 derrotes. Els amics, que ocupen la 5ª posició, visitaran el tercer, el Vic, la propera jornada. Arrenca la temporada de ciclisme i un dels clubs amb més tradició a la nostra ciutat, la penya ciclista Nikis, va presentar diumenge l'equip cadet que competirà al calendari de la Federació Catalana i en d'altres proves, també en categoria nacional. La presentació es va fer al Parc Audiovisual de Catalunya amb la presència del regidor d'Esports, Dani Nart, i de l'exciclista Marta Vilajosana, en representació de la Federació Catalana de Ciclisme. Aquesta temporada, l'equip cadet de la Nikis estarà format per 8 ciclistes, amb David Martínez com a director esportiu. A la presentació també es va mostrar el nou mallot, que comptarà aquesta temporada amb 2 patrocinadors: l'empresa de neteja Totnet, que continua un any més, i la constructora Diagonal Obras y Proyectos. Parlem de 7è art, de cinema. El terrassenc Sergi Pérez ha presentat al Cinema Catalunya la pel·lícula guanyadora del Premi Gaudí a millor pel·lícula en llengua catalana, El camí més llarg per tornar a casa. La projecció forma part de l'aposta de l'Ajuntament pel cinema local. El film arriba després de 3 curts, una pel·lícula per a la televisió i projectes vinculats a l'àmbit publicitari. El terrassenc Sergi Pérez, guanyador del Premi Gaudí a la millor pel·lícula per al camí més llarg per tornar a casa, ha presentat la seva òpera prima al Cinema Catalunya. Ha estat en la sessió de la Filmoteca de Catalunya aquesta nit de dimecres. La projecció del film guanyador s'emmarca en la voluntat de l'Ajuntament de Terrassa de potenciar i apostar pel cinema amb segell local. Sergi Pérez és professor de l'Escola de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, centre on va cursar els seus estudis i on va realitzar els seus primers curtmetratges. No se li va fer molt de cas a l'inici, no? I ara de sobte amb els Gaudí doncs és més visible, no? Llavors aquest tipus de cine, que sempre acostuma a estar més en els marges, no? Un recolzament com aquest, doncs,
Aquest cine és d'autor, és difícil, és complicat i a sobre és en català. És a dir, que era com una suma suïcida, no? Perquè aquesta pel·li realment fos no invisible, sinó que desaparegués en el mapa cinematogràfic. No? El dia d'avui és un dia molt especial per mi i per tot el servei de cultura, jo diria, perquè tenir un artista de la ciutat que ha tingut aquesta repercussió també mediàtica amb aquesta obra que avui ens permetem el luxe, si ho podem dir així, de projectar aquí en aquesta sala, doncs per nosaltres és un motiu de celebració. El camí més llarg per tornar a casa arriba després de tres curts i una pel·lícula per a la televisió, Peixos al desert, i d'una carrera professional vinculada també a l'àmbit publicitari i a la realització de videoclips per a grups com Manel, Mishima o el cantant Joan Dausà. Realitzada mitjançant el micromecenatge a través de Barcami, el film és una obra personal, reflexiva i intensa, amb un protagonista en plena crisi que haurà d'afrontar el que possiblement hagi estat rebutjant durant temps, a partir d'un fet que podríem considerar anecdòtic: portar al veterinari el gos moribund de la seva dona i deixar-se les claus dins del pis. I aquesta temporada continuen les visites que diferents centres escolars de la nostra ciutat realitzen a les instal·lacions de Canal Terrassa i també a la ràdio municipal. Unes visites que serveixen perquè els alumnes puguin conèixer de primera mà com es fan els programes tant de televisió com de ràdio. Avui els hi ha tocat als alumnes de l'Escola d'Educació Especial L'Eura. Amb imatges d'aquesta visita acomiadem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé. Bona nit.